El primer bloc, que sembla que està com impregnat de melangia, em serveix per haver triat aquesta petita peça que es diu Adagietto Spirituale, del compositor, amic i mestre meu, Xavier Montsalvatge. És una peça inspirada en un haiku japonès anònim que diu així: què puc fer jo? Com consumar la meva vida? Em pregunto sempre, sense parar. Lentament, a la pell de la terra, plou amb persistència sobre el cau de 3 criatures amb sabates foradades i 3 cadells de gat. Sobre els seus caps davalla una fulla, lliure de vida. No l'apercaça ningú, perquè les mans són fetes per oprimir els instints, les mirades per estimar i els mots per maldir els ingenus camins del cor. Comptàvem el temps des del mes dels gats, a la setmana de les nits més grans. L'apuntàvem en pauta estricta i crèiem que el temps era un vell calendari. Sota seu se'n desfeia sempre un altre d'un sol full que ningú havia gosat arrencar. Vivien darrere la porta d'una oficina rònega on una pila d'administradors ganduls passaven figues i papers. Fora plovia plàcidament i 3 criatures pobres i 3 cadells de gat escarnien la pluja sota una fulla roja. He pregat amb rosada dels sitges que l'escombra va marcar sobre els rajols rojos. A jugar-se ha quedat un caminet ros, de petjades de gats, que mena a l'únic racó del terrat on sobreviu una clapa de sol. A l'ombra, projectada pels llençols que, mullats i nets, es desfan de l'amor o de la vida fins a la pròxima embestida. 3 nenes pobres, com les d'abans, retenen 3 cadells de gat, esfereïts, sota l'aixopluc incert d'una tela mal tensada. La pluja es fa petita. Passa una fulla que expia. A les nenes se'ls fa llaminera la mirada i un inconegut desig les traspassa. Els gats són 3 taques de llum, lluint errant 3 ganyotes, mudades de somriure.
Tornat un corriol estret de mal passar, vorejat d'espinosos dies. Darrere creix la boira. Davant somio una font d'aigua viva i un pedrís al sol de la tarda per poder-me refer abans d'encarar l'última tirada, la que he de fer a plena nit, errant l'indefugible penya-segat. La mort m'estressa de tot. Se'm deu havent dut els records. No n'enyoro cap. Perquè tots tenien el vici de burxar-me allà on la pell és més fina i tot seguit encerclar-me en un espai cada cop més xic per repartir-se entre ells l'addicció a la impossible esmena. Ombrejaven tots els camins quan la gata de casa va batre un pardal. El foc crepitava un tros de cep, aixarrencat com un llangardaix sobre la pedra calenta. Tocaven a cendre les campanes del poble i nosaltres, sense resistència, els fèiem cendre per santificar els fronts que ja s'encenen. Plou sobre la teva mirada blava i morta. La terra és xopa de records, de fang els teus ulls esbatanats. Recordo tot el que vaig fer, guiada per un instint foll. I va ser bo, perquè ara ens creguem més lliures, tan lliures que l'únic que ens lliga al passat és la teva mirada blava i morta. Les flors empal·lideix sense sentiment, mentre el meu jo s'abandona al món només mirant. El sol, fet de vental de llum, amanseix la tarda. Temps endarrere, les mans li haurien cosit fistonets multicolors per qualsevol bagatela. Ara cansades i retortes, les mans amanyaguen el caparró daurat de la gata tendra, mentre imagino paisatges per on vaig passejar,
i faig que el temps me'l retorni pintats a la meva manera. He abandonat Déu i plàcidament ell ha mort en mi, sense renera ni alè final, sense dolor ni pena. Déu ha mort en mi com la Caputxeta, Gandalf i les 7 cabretes. Déu ha mort en mi deixant un rastre de sang als empedrats i a la terra seca. Sobre el país seguit caminant, embrutant-me els peus i fent-ne xipoll menut que no mira ningú. Durant dècades vaig preservar l'elegància d'una mà beneint l'aire verge. Tenia el record desat sense que ho sapés ningú, ni tan sols jo. Algun cop, la mà s'envolava lliurement per una estança remota del meu pensament i en el seu moviment llegia el deure irrenunciable d'aplicar-me en les lletres perquè tot el que l'ha besat ha estat proclamat per elles i tot el que la calla estava dit per elles. Un dia estàs sola, alegrement sola, en plena matinada, quan de cop arriba ella, la mort, i ja no estàs mai més sola, ja la tens sempre a ella, la mort. Fa 59 anys, ma mare es sentí obligada a parir-me. En una hora que no va ser curta ni de les més llargues. Vaig ser una criatura morena i peluda, ni massa grossa ni massa xica, ni llamenca, ni menjadora. Tan ploramiques com calia per fer-me sentir quan començava a barolar el raïm. Desobedient i malaltissa en la mesura justa. Aviat vaig posseir l'imprescindible, un grapat de contes i un gat. El gat va quedar borni, li vaig aplegar la vista. Els contes em donaren la paraula. La paraula em va donar vida. La vida els va fer terra. La terra em donà rutina. La rutina, rutina. La rutina em va donar Vista. Paraules. Vida. Nati Soler Alcaide.